head out. Jo crec que ens posarem ben bé, 4, ara 10 segons per 4 minuts, eh? I ja no és de petits aquí, eh? Vigileu. 1 minut. No volíem estar al perdit. No volíem estar-hi. Que seu una miqueta, que seu una miqueta, que sortirem ja. Va, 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 va. 5 segons, 5 segons, 5 segons. 3, 2, 1, ara! Aguanta, aguanta una mica, si us ple. Aquest flop una mica descansat, una mica descansat, que no estigui tan recte. Vale, prou, prou, prou.